Sí, és el 6è Challenge Montsià, que en definitiva és un campament d'innovació multidisciplinari, és un challenge que utilitza una metodologia concreta, en aquest cas el design thinking, que serveix per articular una mica tota la dinàmica i tot allò que treballarà l'alumnat durant les 3 horetes que durarà el repte, i són uns reptes proporcionats per una banda per un sector empresarial, unes entitats, i per altra banda el propi centre, mancances o problemàtiques que hem detectat i que o són del territori, que en aquest cas venia per el CEMS de la Sénia, una associació d'empresaris del moble que tenen una problemàtica concreta, i per una altra banda nosaltres que també que tenim una manca d'espais i una manca d'un lloc per a poder fer-ho d'auditori o de sala d'actes. Aquesta oferta de la participació està oberta en general a tot l'alumnat del centre. A través d'un formulari s'hi poden inscriure i podrem participar. Normalment el que ens passa és que el problema que tenim és que l'alumnat li costa molt participar, li costa molt enganxar-se després, com ja veieu, aquí ara estan molt bé, estan treballant, xalen, però a l'hora d'inscriure's es costa, perquè això de relacionar-se i barrejar-se entre diferents equips, entre diferents persones que no es coneixen, els hi costa molt. Però també tenim alguns grups fixes que sí que han demostrat ganes de participar, i també hi ha grups sencers que venen normalment per la tarda. Sí, normalment patim molt en aquest sentit, perquè pensem i patim que no hi haurà suficient alumnat. La previsió inicial eren 65 alumnes. Després van baixar a 55 perquè 10 alumnes van dir que no se sentien còmodes, tampoc anem a pressionar i anem a fer-los que participin si no surt de la seva empenta, de la seva iniciativa. I de 55 han vingut 40, que és més o menys amb els números que comptaven. Ens ha quadrat, que normalment és el que tenim. És un número bé, és mínim per a poder participar, perquè hi hagi com a mínim 5 equips que desenvolupen cadascun dels dos reptes i després puguin presentar, perquè després fan 10 presentacions i hi ha un equip guanyador de cada repte, en total 2 equips, que cada alumne tenen un premi simbòlic de 20 eurets per a poder gastar-se'ls aquí a Intersport. Que bé. Ha vingut per un professor que és del poble, de la Sénia, i bueno, parlant amb ella va sortir la situació, no? Que hi havia unes jornades d'emprenedoria i em va dir que hi havia un dia en específic que feien un challenge. Me va explicar de què es tractava i la veritat, i ho vaig comentar als companys, i mos hem abocat de cop. És una forma innovadora d'arribar al jovent i veure des de la seva perspectiva les possibilitats que tenim de com trobar, com poder arribar a aquesta gent. Nosaltres estem patint una situació prou complicada al sector, no tenim relleu generacional. Falta personal. Ens falta molt de personal i bueno, el que volem és idees noves. Nosaltres no parem de buscar, innovar i
fem recerca, però és complicat. I bueno, ens han obert les portes i nosaltres estem encantats d'estar al costat de la gent jove i bueno, estem oberts als reptes, a les solucions al repte. Sí, alguna idea nova, parlant en molts alumnes que estan a cada taula i contestant-los a les preguntes que ens han anat fent, pues han sorgit unes quantes idees que, bueno, no les diré aquí perquè no s'han de dir, però sí que és així. Realment la idea va sortir de fer això perquè pel que dia ella, per la falta de personal que és el relleu generacional o que avui en dia no hi ha hi ha menys joventut de la que podríem tindre i hi ha molta gent a punt de jubilar-se a les empreses. Llavors, ens fa falta, i més de cara en vista a prop, ens farà falta gent. Ja ens fa falta ara, encara ens farà falta més. I tenim una sèrie d'acords en l'Institut Pere Martell de Tarragona, que és l'únic que dona el mòdul de formació de fusta i moble, perquè aquí a Amposta podria, realment també es podria fer un mòdul així, que aniria molt bé, perquè realment és el lloc on hi ha més indústria del moble de Tarragona, del sector de la província de Tarragona, però bueno, han d'anar a Tarragona i fa falta joventut que s'apunta en este mòdul. I a raïl d'això vam començar a manejar-nos i va ser quan va dir ella que vam parlar amb la professora d'aquí i crec que la idea, a part de promocionar la fusta i el moble aquí a les comàrtiques, la idea esta també a nosaltres ens dona idees de cara a com poder fer agradable el nostre sector a la joventut, no? de que s'hi apunta més gent. Segur que n'hi haurà aquí. Se tracta d'absorbir aquestes idees i, evidentment, estudiar la possibilitat de posar-les en funcionament. I, al final, te fa reflexionar el que tu tens en ment, però des d'un altre punt de vista, i evidentment és totalment positiu. El poquet que han vist, perquè no pares de moure't per les taules, és superpositiu. Si jo penso que sortirem molt contents, no? Sí, serà molt positiu. I segur que ho aprofitarem. Sí. El dia d'avui el que fan és, com estem a la setmana d'emprenedoria, el que ens fan fer és una sèrie d'activitats al llarg de la setmana. Avui, dijous, el que ens han fet ha sigut fer una activitat on dues empreses ens presenten les seues dificultats i a partir d'aquí l'alumnat pot veure en què pot ajudar i en què podria aportar idees. Aleshores, en el nostre cas, el que han fet ha sigut dividir les empreses en depenent dels colors de l'empresa. Per exemple, el color roig el que fa és solucionar l'empresa, el qual és l'institut que ha proposat una sèrie de dificultats, i en el cas dels que estem a la taula del mantel de color gris, solucionem la dificultat que té l'empresa en aquest cos, que està en el sector de la fusta, que és una empresa de la Sénia, i ens proposen les seves dificultats. A partir d'aquí el que fem és resoldre tota una sèrie de plantejaments, una sèrie de tasques que ens han proposat i les anem fent a contratemps, 20 minuts, 10 minuts, fins a 5 minuts inclús, i aleshores el que fem nosaltres és resoldre. Aleshores el que fem ara mateix és, un cop hem acabat de resoldre-ho, l'institut, que us ho agraïm moltíssim als alumnes, és mos fiquen un berenar i tal, com ho acabem i tal, i descansem per poder presentar a l'empresa tot allò que estem fent. Per exemple, ostres, no, no,
l'empresa no es pot donar a conèixer què podem fer i han fet alguna sèrie de coses i no ens funciona. Aquí nosaltres mirem què ha passat i anem fent i preparem una presentació i pues, ho exposem. És una bona manera per a veure com està la situació laboral avui en dia i sobretot per ajudar l'empresa i ajudar a l'alumnat que també volem entrar al món laboral. És una meravella. La metodologia que ha fet l'Institut ha sigut intentar connectar l'alumnat de diferents cicles en un mateix lloc, en diferents equips, en diferents taules i tot. Aleshores, un cop creem aquesta incomoditat, perquè clar, no estàs entre els de la teva classe, són situacions que se te presenten al moment, clar, és una manera de posar-te a prova de com estàs i sobretot una manera de despertar la iniciativa emprenedora que tenim, que penso que tenim tots, és una molt bona manera. Aleshores, què passa? Nosaltres el que hem fet ara mateix ha sigut el següent. En el meu cas és el següent any que participo, perquè l'any passat venim del post-Covid. Què passa? La participació era una miqueta justeta. La gent venia, però no feia molta gràcia com aquest any, que la cosa està més normalitzada i sobretot els professors han impulsat a la participació. En el nostre cas, els informàtics són una miqueta més tímics, ens ha motivat molt el nostre tutor, Joan Iglesias, que diu, participeu, que està molt bé, i al final doncs, hem participat bastant, quasi la meitat de la classe, pràcticament. I així és el que han fet, que els professors ens han motivat i nosaltres ens doncs, han presentat i anem fent. La participació d'aquest any és molt més elevada que la de l'any passat, puc assegurar. Estem molt contents d'haver pogut tornar a fer el Challenge Montsià de forma presencial, perquè aquests anys de pandèmia havíem arribat a fer-lo telemàtic, o sigui, cada alumne a casa seva i tots fent les reunions i els grups i tota la dinàmica del grup a distància, la qual cosa havia sigut molt interessant i ens ho vam passar molt bé, però era com a molt més dificultós. Realment ens agrada la presencialitat, ens agrada estar aquí i fer les coses pues, uns davant dels altres, poder conversar i tot això. I hem tingut una participació molt més alta que aquests darrers anys, també potser pel fet d'haver tornat a la presencialitat i haver acabat el tema de la pandèmia, que ja tothom estava molt cansat, pues, això ha afavorit que els alumnes hagin mostrat més interès. El Challenge, sempre plantegem algun repte, aquest any hi havia un repte plantejat que estava fet d'acord amb el col·lectiu d'empresaris del moble de la Sénia en relació a problemàtiques que ells tenen amb el sector del moble, i hi havia un altre challenge també intern sobre espais de l'institut i remodelació d'espais i això. I bé, ara estem a la fase que han de fer les presentacions i veure exactament, a veure, a partir d'aquí el jurat ha de determinar doncs, quin és el grup que ha portat millor endavant, quin ha presentat una millor solució, amb una millor determinació dels recursos i bé, en la presentació també qui està fent millor la presentació i una part interessant aquesta també. Nosaltres, el tema del challenge en si, o sigui, quan una vegada t'hi poses, és com si fos un joc de rol de l'emprenedoria, perquè tu hi comences i al principi dius, buah, però quan comencen a fer totes les fases que estan pautades, realment acaba sent com un joc i l'alumnat, sempre que al principi fa com una mica de mandra començar-ho, al final sempre estan molt contents i s'ho han passat molt bé i s'han divertit molt durant l'estona, les 2 hores que dura aquest repte. Per nosaltres és una manera també de pues, potenciar la motivació i potenciar la iniciativa de l'alumnat, donar-nos una idea de com se poden resoldre els problemes, com mostrar la seva iniciativa a l'hora d'això, pues, qualsevol problema que tinguem, una metodologia per arribar a una solució i després aquesta solució també com comunicar-la i portar-la a termini. El Challenge Montsià sempre està encabit dins de lo que són les jornades d'emprenedoria i innovació, que són les jornades més àmplies que han sigut tota aquesta setmana,
que tenim més de 80 actes de xerrades d'empresaris, xerrades d'antics alumnes, xerrades de gent que té idees de, sobre nous productes, motos elèctriques, criptomoneda, noves tecnologies o nous procediments per a fer també en els diferents sectors laborals. I bé, tot això pues, fa que tinguem una setmana dedicada a això, al tema de l'emprenedoria, la iniciativa personal i com tirar endavant les idees pròpies.